Des d'aquest 1 de gener, la Generalitat assumeix la competència dels serveis ferroviaris de Rodalia. En una visita a l'estació de Sants, el president José Montilla ha destacat que aquest és el traspàs més important i complex dels últims 15 anys, des que es va iniciar el desplegament dels Mossos d'Esquadra. Tenim el traspàs que fixa escrupolosament l'Estatut. Malgrat això, hi ha alguns que no volen admetre la realitat, no? I de nou es neguen a reconèixer que aquest és un bon traspàs. Però qui regularà i ordenarà els serveis serà la Generalitat, qui determinarà la qualitat dels serveis serà la Generalitat, qui fixarà les tarifes és la Generalitat, qui podrà establir les freqüències és la Generalitat, qui farà les inspeccions, les sancions, qui programarà les millores és la Generalitat. En definitiva, qui serà responsable és la Generalitat de Catalunya. La Generalitat assumeix la gestió d'un servei bàsic que utilitzen cada any a l'entorn de 4 milions d'usuaris i ho fa després que altres governs, que ja havien tingut l'oportunitat de fer-ho, no es van atrevir o no van voler o van saber negociar-ho adequadament. Aquestes han estat les paraules del cap de l'executiu, que ha remarcat també que el traspàs de Rodalia i el nou sistema de finançament són 2 èxits del 2009, fruit de la capacitat negociadora de la Generalitat i el Govern central.